Jo em donaria qui em volgués, com si ni jo me n'adonés d'aquest donar-me. Tots sabem que l'any 45 publicar en català estava prohibit. També sabem que Josep Pau Fabra editava una revista, la primera revista en català publicada després de la Guerra Civil, que es deia Poesia, l'editava ell clandestinament i ell la distribuïa a mà, corrent el perill que es corria en aquell moment perquè estava totalment prohibit. És un plaer ser aquesta vesprada aquí per estrenar La llavor de l'amor, aquest acte commemoratiu que, com bé explicava ara en Joan, commemorem el centenari del naixement de Josep Palau i Fabre. En nom de la nostra entitat, dir-vos que ens fa molta il·lusió ser aquí per retre homenatge a un dels representants capdals de les nostres lletres. Ombra d'Anna. Passa la mà pels meus cabells, Anna. Passa-hi la mà. Seré un infant als teus consells, Anna. Un ancià. Mira la neu en el meu front, Anna, i els desenganys. Em pesa viure en aquest món, Anna. Ja tinc 1000 anys. La flama viva que em consuma, Anna, no té repòs. I no veig res perquè sóc llum, Anna. Visc sense cos. Passa la mà pels meus cabells, Anna, passa-hi la mà. Sense dir res, dóna'm consells, ara que estic.